dia de nou, ara són les 11 i 19 minuts del matí, seguim en directe aquí al Primera Columna, a Canal 21 Obre, també a 21 Ràdio. Saludem els nostres següents convidats en el dia d'avui. Els hem anunciat que avui parlaríem d'este llibre. Antonio Roca ha sigut el retratista del rastre i ens acompanyen els seus autors i també el seu protagonista. En primer lloc, saludem a Antonio Roca, bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per ser avui aquí. Moltes gràcies a vosaltres per recibir-nos. I també ens acompanyi, com hem dit, els seus autors. Quimo Panisello, bon dia. Hola, bon dia, gràcies per convidar-nos. Marina Pallàs, també bon dia. Gràcies. I Roc Salvador. Bon dia, Gustavo. Hem tornat al programa, has vingut també altres vegades. Sí. Gràcies per acompanyar-nos. Molt gustosament. També. Tenim este llibre, que és una de les novetats editorials d'este Sant Jordi. Ara ho parlàvem també amb Jesús Tibau, en el repàs a les novetats ebrenques de Sant Jordi. I en primer lloc, jo voldria que Quimo expliqués l'origen d'este projecte tan interessant, que segur que serà un dels més venuts demà a les llibreries de Tortosa, sobretot. Esperem. Este llibre partís primer, jo no, havia fet jo el projecte anterior de La Tortosa dels Retratistes, l'any 2013 o alguna cosa així, i després jo ja tenia en ment fer un llibre sobre el senyor Roca, perquè en ell vam ser veïns al barri del Rastre, i vivíem davant per davant, i així ho testimonia, no?, una foto que vaig trobar, no?, que surt aquí a una festa de cumpleanys, on, de l'any 77, on a la contraportada. A la contraportada. I aquí ja dic que potser d'aquí sorgís la idea d'aquest llibre, de quan jo era petit, vaig anar aquí, sabia que ell era retratista, el veiem sempre per Tortosa, i potser d'aquí sorgís la idea inicial de començar aquest llibre. Llavors, aquesta idea inicial jo li vaig transmetre al senyor Roca, li vaig dir que m'agradaria fer un llibre sol sobre ell. Jo ja tenia una mica l'experiència dels altres llibres, ell també li suposa que li havien agradat els altres llibres que jo havia fet, i me va dir que endavant. Senyor Roca, què li va semblar quan Quimo li va oferir la proposta, la idea de fer este llibre, de recuperar les seues fotos de tants anys? Home, en principi me va agafar xintes de sopetón, que no sabia com reaccionar, però me va semblar molt bé la idea, dic, pues bueno, quina intenció tens, i em va dir sobre els temes i sobre la idea que ell volia fer, i sí, llavors doncs, em va demanar unes quantes fotos, jo les vaig buscar molt, perquè em va costar molt, perquè les tinc molt desordenades, diguem-ho així, és clar, i li vaig donar bastanta quantitat, i ell doncs, li va semblar en principi bé. Llavors, pues, em va parlar també de Marina i de Roc, i entre ells pues, han fet aquest llibre que a mi m'ha semblat pues, estupendo. Estupendo no per les fotografies, perquè per les fotografies pràcticament ja les tenia conegudes i vistes, però els temes que ell va buscar i les que van trobar pues, i van seleccionar, me va semblar molt bé. El resultat ha sigut estupendo per a mi, i espero que per als altres que el puguin adquirir, doncs que també els agradi molt. Jo penso que sí, penso que aquest llibre és una delícia, és una obra imprescindible per a la gent que li agrada la història de Tortosa, la fotografia. No, no sé com ho veieu Marina Pallàs i Roc Salvador, que heu participat també d'aquest projecte. Sí, fa un any Quimo ens ho va proposar, i ja tenia el projecte força encarrilat en una bona selecció de fotos, llavors ens vam afegir Roc i jo, sobretot en el moment d'elaborar els textos. També vam fer una mica de selecció de fotografies, vam descartar unes, vam incloure unes altres, les vam discutir, no? I sobretot vam estar treballant els textos perquè volíem que també, tant com la fotografia, els textos també fossin importants i aportessin coses, no? Llavors, una vegada Roc va dir una cosa que m'agrada molt, que és un llibre en quatre mirades de quatre generacions, perquè realment és així. Llavors, això penso que ha enriquit el projecte, no? Perquè al final han sigut quatre persones que hem anat pues, detall a detall, discutint les fotografies, discutint els textos, i ha sigut bueno, un projecte molt, molt engrescador que la gent jove també disfrutarà molt. Sí, jo reitero el que ha dit
marina, no? Vull dir, a mi el que em va fer gràcia quan Quimo em va contactar, tinc un llibre que estic no sé què, bueno, jo sé que Quimo sempre és un home molt entusiasta, no? I jo primer lo freno, perquè si no t'embarcaria més de saber el què, que després surt bé, eh? Però, i després ja vaig començar a mirar i canvia'm alguna cosa, perquè primer m'ho dia cegues, jo dic, bueno, ja m'enfio, però canvia'm... I quan vaig veure del que es tractava, clar, a mi me va agradar especialment, a banda de que en Quimo hi ha amistat i col·laborem, Marina també havíem col·laborat, jo sempre que la puc ajudar, en el poc que sé d'història l'ajudo i la conec, i dic, bueno, doncs és un tema que jo he viscut, que per això ella parlava de les quatre generacions. Vull dir, les primeres fotos no, perquè jo era molt menut, però totes les altres és la Tortosa que jo vaig viure, la meva adolescència i la meva joventut. I per tant, per una banda em feia gràcia i per l'altra banda me feia una mica de reparo en el sentit de que el que has viscut a vegades ho coneixes pitjor històricament que el que has estudiat, no? Però bueno, jo penso que és una visió de Tortosa, d'una Tortosa que en part se conserva, però que en part ha desaparegut, una Tortosa ancestral, però que podem copsar com s'ha transformat la societat tortosina i l'aspecte físic inclús de Tortosa. I per tant, me va semblar un projecte molt engrescador i després pues, ho vam xalar discutint, trafegant, fent textos, això ho posem, això ho llevem... Vull dir, ha sigut un treball en equip que quan l'equip funciona, que és el fonamental, és molt enriquidor. Ha funcionat, per tant, el treball en equip. I m'ho estàs content del resultat? Sí, no, el resultat estic super satisfactori, super content, perquè bueno, a banda de Marina i de Roc, hem tingut un editor detrás, Eduard Boada, de l'editorial Ganzell, i després també, a banda d'editar el llibre i de fer el llibre, després també hem tingut molta col·laboració, bueno, hem tingut la col·laboració de Toni Cardona fent la correcció o adaptació al Tortosí, el primer llibre, quan el tenim en portada, ficava Antonio Roca Cid, el retratista del rastre, i després ell va ser el que ens va animar, no, a anar al límit i ficar l'os, estes, bueno, ja han anat, però sempre, clar, en el seu assessorament, llavors pot ser valent, no?, perquè llavors tens l'assessorament lingüístic d'ell. I llavors també hem tingut altres col·laboracions, vull dir, Alfonso Chana i mos ha fet també els separadors per a les llibreries també, la Real, Viladric, tothom està super... mos han fet vídeos, la bibliotecària Irene i Rosa també mos han fet vídeos per a promocionar el llibre, vull dir que a banda de tot el treball este que ha hagut d'equip a l'hora de fer el llibre, que després també va molt bé, perquè a les entrevistes i tot això hem anat tots junts i sempre la cosa, la veritat, també acompanya més, no anar més que sol. I després d'editar el llibre també hem tingut molta... Bueno, la gent també se mos ha tirat el llibre. Bé, se va fer la presentació a la UNED i va ser un èxit, no? Recordo un divendres a no sé quina hora de la tarda i es va omplir, no? Suposo cinc, que content, cinc, no? 5 i mitja. 5 i mitja de la tarda. 5 i mitja de la tarda i es va plenar. Me va semblar una miqueta trist perquè hi haurà molta gent que no va poder entrar, va tindre que anar sent, i llavors van decidir fer-ho el dia 29 també allà a la biblioteca perquè poder veure tot el que hi havia de tot el llibre i de tot, que no em cansaré de dir que van fer un excel·lent treball de fer-lo i que a mi m'ha agradat moltíssim, moltíssim. Està content de la selecció de les fotografies? Perquè vostè quantes fotos deu tindre a casa? És la pregunta. Sí, que em dóna vergonya. Jo és que ho veig tots els dies amb la càmera penjada al cor. Sí, pues quantes mira, fotos deu tindre vostè al llarg de exactament anys? No t'ho sé dir, però a grosso modo pues, iran sobre les 125.000, 150.000 de fotos des de que vaig començar fins ara i que no paro. Que no paro en aquesta Setmana Santa pues, disfrutant molt en tots els actes que n'hi ha hagut, he procurat estar deixant constància fotogràficament per al dia de demà, perquè no és el dia d'avui mateix que fas fotos i per a tindre-les. Si no, ja penses que d'aquí unes generacions futures, si es conserven les fotos o els negatius, llavors poden servir per al coneixement d'unes altres persones que ara en aquests moments pues, ni siquiera hi pensen, fan les fotos de qualsevol manera i s'ha acabat. I que, clar, totes les fotos no cabien al llibre. Està content de la tria que s'ha fet? De la tria sí, moltíssim. Sí.
perquè jo vaig triant-ne al meu gust, però penso que hi ha uns altres gustos d'unes altres persones que també no els poden agradar el que a mi m'agrada i poden agradar. En este, per les explicacions que m'han donat i per les felicitacions, he vist que recorda molt el que jo dic, per tant, la selecció ha sigut estupenda de totes les que jo els vaig donar. El meu gust hauria sigut encara més fotos perquè en tinc moltes de records, però arriba un moment en què tens que tallar, no? Sí, clar, s'ha de posar límit per algun lloc. Suposo que se pot fer una segona part, no? Tranquil·lament. Sí, això es podria fer, eh? Se podria ha sorgit fer. En si, bueno, en segona, tercera, quarta, anar ficant fotos, sí, sí. Bueno, el que buscàvem també era una mica d'equilibri, no? Mm-hmm. Que hi haguessin festes, processons, fires, vida social, però no posar massa fotos de sols un àmbit, sinó pues, també de places, sí, de llocs que la gent pues, reconeixerà, no? Recordarà, i coses que han canviat de la Tortosa d'abans, que han canviat i que ara ja no hi són, no? Com per a deixar testimoni i per a les noves generacions, això que deia el senyor Antonio, de deixar constància i testimoni per a les noves generacions de com era aquella època. Mm-hmm. Una imatge val més que mil paraules, però clar, també s'ha de posar en context, no? Una fotografia és important també. Explicar per què hi havia un cine a la plaça Alfonso que es deia Coliseum i ara ja no hi és, no? Sí, que una imatge val més que mil paraules, una paraula també val més que mil imatges a vegades, no? I per tant, lligar aquestes dues capacitats del ser humà, no? La paraula i la imatge, que tot és ancestral, dona una riquesa al llibre. Clar, això és un llibre que reflecteix una societat i una ciutat, eh? I una societat i el trànsit, diguéssim, des d'una època més o menys, que en diríem, ancestral, perquè encara tenim, per exemple, la imatge dels pagesos que ja ha desaparegut, o la imatge de l'època daurada dels cinemes. Tortosa, el Coliseu, era un autèntic monument, vull dir, i mai lamentarem prou que hagi desaparegut, no? Perquè no només era un cinema, sinó que era un amfiteatre de multitud d'actes. Jo recordo, per exemple, els inicis del Festival Felip Pedrell, vull dir, era un lloc adequat i era un lloc que tenia el que aquí en diem prestància, no? I per tant, a través de les fotografies està la història de la ciutat i de la seva gent, no? I jo, per exemple, dos de les fotografies que més m'ha cridat l'atenció, una és la dels tres pagesos, bueno, el pagès al mig, la dona en lo mocador negre al cap, que és una imatge que per a mi era freqüentíssima, ja portava un mocador negre, vull dir que era molt característic de les dones grans a partir d'un cert moment, i després l'altre pagès en la boineta calada, hasta quasi les celles, i està enraonant. Hi ha una altra imatge que a mi me reflecteix molt bé una època, que és la imatge del descens del carafal del bisbe Moll, no? Per sí. Les escales, vull dir. Jo dic, aquesta imatge és una imatge barroca, vull dir, si això ho pintes, podries ficar-ho dins d'un llibre de la pintura barroca, no? Totes tenen la seva gràcia, no? Però n'hi ha unes quantes que són molt significatives, no? A banda, jo penso que el que hem aconseguit en el llibre és fugir de l'anecdotisme, que és una de les coses que a vegades pot passar, i donar-li una transcendència al llibre. El llibre se pot llegir ara i es podrà llegir d'aquí 10 anys i no s'haurà fet vell. I això crec que és molt important, no? Perquè reflecteix aquesta imatge que al llarg de la seva constància el senyor Roca ha anat deixant, no? Dia rere dia, la constància és una gran virtut, i per tant això ens ha permès a nosaltres fer una selecció que és un retrato d'una ciutat i una època. I té un altre valor el llibre, que és que les imatges són inèdites, que no les havíem vist mai, no? I també estem acostumats a veure llibres de fotografia o d'història de la ciutat, gairebé sempre les mateixes imatges, sí. Aquí estem parlant d'unes fotos que mai hem vist. Jo crec que hasta es podria dir que són inèdites per al senyor Roca, perquè moltes venen de negatius, i en aquella època pues, potser alguna, bueno, mira més el negatiu i no li donaves importància i passaves a un altre, i potser hi ha coses que ara se positiven en escàner i ell potser no ho havia vist. Sí, són totalment inèdites.
Encara que el senyor Roca sempre que li hem demanat col·laboració per a Catedral, per a Bisbat, fotos, ell sempre n'ha deixat, potser alguna sí que ha sortit a algun lloc, no ho sé, nosaltres treballem des de negatius, però sí, sí que tot és inèdit. Roc, deia ara les seues fotos favorites del llibre, quines són les vostres? Les que vos agrada comencem, especialment. És difícil, però realment la del Coliseum, a mi com a persona jove que no ha conegut aquella època, que no ha vist aquell cine tan imponent, a mi m'agrada moltíssim. Després també està la, la dels pagesos, com també deia Roc, d'esta gent gran al parc. Després hi ha una també com a molt divertida, que és molt surreal, d'una besta en un cavall a la plaça dels Dolors, en un cartell del PSUC detrás, també és com a molt, molt sorprenent. És molt divertida, no sé, potser estes tres, diria. I tu, Quimó? La fàbrica del rastre? Claro, la fàbrica de gas, no? Casa meva, davant de la casa del senyor Roca, que la fa des d'un lloc, lloc impossible per una persona normal, no? Si no, no vius des de casa seva. Llavors també a l'interior de casa del retratista, a la contraportada, on sortim tota la meva família i els veïns del rastre. I n'hi ha moltes, vull dir, des de, jo què sé, les piscines, també coses de saber, potser sóc un ésser molt massa nostàlgic i doncs, les piscines desaparegudes, jo què sé, el Cervantes, el círculo artístic, los retratistes, no? Que eren tota una colla que anaven a retratar, que això també s'ha perdut, este tipus de societat cultural, no? No sé, també personatges, no? Recuperar el González Siré, no sé, molt en principi a mi m'agraden totes i no en tinc cap així de favorita, hasta a la inicial, no? Una de les primeres fotos que fa el senyor Roca, a la seva iaia que li regala la càmera, no? Em trobo super emotiu, no? I no, jo les trobo totes. La Elena Baila, no? La cantant del rastre, no? També sempre han buscat això, no? Buscant destacar totes les coses que siguin relacionades amb el rastre. Parlem de les càmeres de foto, perquè ara ho parlava aquí, la seva ja li va regalar la primera càmera, no? Sí. Però després al llibre apareixen totes les càmeres que ha tingut, també. O bones de les... No, n'he tingut moltes. Bona part de les càmeres que ha tingut, de les diferents èpoques, no? Sí, n'he tingut moltes més, el que passa que en aquests moments no me'n recordo exactament, perquè una de les meves coses era tindre una càmera, després en sortia una altra que feia coses més tècniques, les adquiria, venia aquelles i comprava les altres, les noves. N'he tingut tantes, bastantes. Actualment conservo alguna d'aquella època, com per exemple una Voigtlander, que em sembla que sí que surt aquí, dos Nikons, una FM2 i una FE, que aquestes sí les conservo com a record. Les altres ja no les conservo, però n'he tingut moltes més. Eh? I ara encara disparant carret o només amb targeta digital? Vaig disfrutar molt més, tècnicament ara, comparant una amb les altres, en les càmeres de carret. Perquè disfrutava molt fent-les, després revelava els carrets, en l'ampliadora fèiem els positius, els líquids, i me'n recordo d'una de les coses que li vaig dir a Tiquimo també, de que revelava per les nits. Després de sopar, la meva esposa tenia que limpiar tota la cuina, plats i colles i tot, i llavors allí és el lloc que em posava a revelar. Clar. Una vegada revelava, ja sí, els carrers els deixaven penjats, i per a un demà o un altre dia llavors ho passava més positiu. Era més complicat i més car. Molt més car. Tenies que comprar els carrets, si a la majoria de vegades se sortien malament, mal revelats o mal tirats perquè no era l'exposició correcta, doncs, llavors tenies que comprar uns altres carrets, comprar els papers, els líquids, i avui en dia no. Avui en dia, per al que sap de digital, doncs, li és molt més fàcil fer les fotos en una targeta, que no n'hi ha moltes més de 36, i on mateix ara tinc una targeta que n'hi caben doncs, unes 10.000, claro. No es pot ni comparar. Més econòmic. Per tant, hem de també reivindicar també la importància de la fotografia antiga, no? Que era molt més complicat fer una foto. Ara, fer una foto, sembla que qualsevol pot ser fotògraf, no? Però en aquelles èpoques... Home, avui en dia també el que tens
de que el que abans era treballar en negatiu, avui en dia és en els ordenadors. Te poses en l'ordenador, rectifiques, retocar, enquadres, tot això és un avantatge, és el que fem llavors. Però, com jo pràcticament això encara no he arribat, que m'he quedat en la fotografia, doncs, clar, ho trobo una miqueta raro i complicat, però ja tirarem endavant, si de bo. I tant que sí. Bé, suposo que contents de la rebuda d'este llibre, d'este projecte a quatre mans, no?, que heu fet. Demà estareu signant llibres en algun punt de la ciutat? Sí, demà signem llibres a Viladric, intentarem estar los autors a la una, de una a dos estem a Viladric, després el senyor Roca estarà firmant per a la biblioteca, que crec que és a la plaça de la Cinta, quan hem passat a la plaça de la Cinta. A la plaça de la Cinta, del dematí de 5 a 5 i mitja jo tinc, i llavors per la tarda de les 7 a les 8 a Viladric. Molt bé, doncs que vagi molt bé la jornada de demà i recordem que també es farà una altra presentació, no? Sí, el dia 29 hem sigut convidats per Rafael Ricote als seus divendres fotogràfics, així que qui es va poder perdre la presentació de la UNED del dia 1 d'abril té esta segona oportunitat. Doncs moltes gràcies, Antonio Roca. Gràcies. Roc Salvador, Ivo Panisseguí, Marina Pallàs, per vindre avui al programa i que vagi molt bé. Gràcies. A tots vostres també moltes gràcies per la seva atenció. Ho deixem aquí i nosaltres tornem dilluns, com sempre, aquí en directe al Primera Columna, a Canal 21 Ebre i també a 21 Ràdio. Molt bon dia, molta sort i salut.